COP de Pedal es una cooperativa de trabajo que nació en Mataró en el año 2018. Una de las actividades económicas que desarrolla es la mensajería. Una cosa que nos distingue es el uso de bicicletas y ciclos de carga eléctrica. Usamos estos vehículos porque creemos que la movilidad sostenible es una cosa que se debe de ser apoyada. Nosotros damos servicio a empresas de logística, haciendo distribución de última milla. También damos servicio al comercio local de Mataró, a empresas, y desde el año 2022 formamos parte de Someco Logística, que es una cooperativa de segundo grado que agrupa a otras cooperativas de ciclologística que usan los mismos vehículos que nosotros para poder desarrollar proyectos en conjunto que promuevan la distribución sostenible y la creación de microhubs de distribución urbana. COP de Pedal vam triar la fórmula cooperativa per diversos motius. En primer lloc, per fer missatgeria, és un treball en equip continu. D'altra banda, també alguns de nosaltres veníem d'altres cooperatives de treball aquí de Mataró, i també pensàvem que era la fórmula empresarial jurídica que més s'adeia amb la nostra manera de funcionar. Teníem molt clar que volíem dirigir i poder decidir cap a on aniria el nostre projecte, però al mateix temps també dividir responsabilitats i càrregues de feina. Els valors que creiem que ens diferencien són l'arrelament local, donat que treballem molt amb empresa local i el comerç local de Mataró, la intercooperació, ja que estem bastant vinculats a diversos projectes d'intercooperació amb diverses cooperatives, ja sigui sectorial o territorialment. I per últim, que potser és la més òbvia, però la sostenibilitat. Tots els serveis que fem són 100% a pedals i utilitzem la bicicleta com a eina de producció, de transformació social i d'arrelament local. El vincle més directe que tenim ara mateix amb la federació és que formem part d'un projecte que ens han atorgat amb l'ajut L'Empenta i amb altres cooperatives del nostre sector, i encapçalades per les Mercedes, que és una cooperativa de missatgeria sostenible de Barcelona. Són beneficiaris d'un projecte que consisteix en unir els nodes de ciclologística cooperatives de Catalunya a través de vehicles elèctrics per poder oferir un segon nivell de serveis ciclologístics.